Bon dia, conills literaris! Avui us vinc a parlar sobre els diferents tipus de llibres que podeu regalar per Sant Jordi a les vostres persones que teniu al vostre voltant, ja siguin d'aventures o que els agrada ballar i que tenen problemes però al final acaben tenint solucions, o d'amor barrejat amb les xarxes socials i la moda. Doncs comencem! El primer que us porto avui és per les persones que els agrada molt ballar, que tenen problemes però aconsegueixen solucions. I aquestes persones poden llegir-se els llibres de BDQ, de Susana Peix, que és una saga de 2 llibres de l'editorial Barcanova, que va sobre la Lara, que li encanta ballar, faria el que fos per ballar, però té problemes amb el treball del seu pare, que s'ha de traslladar, aleshores ha de deixar tot, el grup de ball, l'institut i les seves amigues. Per tant, és un problema que ha de superar i ha de trobar solució per tornar a ballar. Molt bé, doncs ara anem pel segon. Aquest llibre el recomano per les persones que li agrada l'amor, que li agraden les xarxes socials i que també li agrada la moda. Tindran l'oportunitat de llegir-se Cor de vainilla, de Kasi Cazidi, de l'editorial Estrella Polar. Aquest llibre va sobre la Honey, que té 15 anys i s'ha de traslladar a una nova ciutat. Aleshores, coneix un noi a la platja i s'enamora d'ell i li demana el seu contacte per les xarxes socials, que tenen com una mena d'Instagram, però no és ben bé Instagram. Però de cop i volta té problemes perquè li hackegen la seva compte i li posen fotos d'anys passats quan estava amb altres nois i comencen a insultar altres persones des del seu compte. I això és per les persones que li agrada l'amor, la moda, perquè ella també vol estar a la moda d'aquell any, amb la roba de l'institut, perquè ha de portar un uniforme i no li agrada i el transforma, però a l'institut no li deixen portar-lo així. Les normes són les normes i l'ha de portar com diu l'institut. Ara anem pel tercer i últim llibre. Com veieu, estic envoltades de plantes. És perquè aquest llibre el recomano a les persones que li encanten les plantes i que li agraden les aventures relacionades amb les plantes. Doncs aquest llibre és La trementina i les plagues de la magòrtica, d'Àfrica Rachel, que també és de l'editorial Barcanova. Aquest llibre va sobre aventures que la trementina, que és la protagonista, ha d'alliberar a la princesa Onagra, que és la princesa de les Prímoles, perquè està segrestada, aleshores l'ha d'alliberar. Però entremig ha de lluitar amb plagues i amb bèsties, però té ajuda de la seva magnífica tieta i d'altres plantes que l'ajuden amb els seus superpoders. Doncs això és tot per avui. Espero que el dia de Sant Jordi sigui un gran dia per vosaltres. Regaleu tots els llibres del món a totes les persones del vostre voltant i fins una altra. Adeu!